dit que s'ha arribat una mica més tard, que crec que era 4 punts, que seria de Quim Mala de Morir, que el primer és aquest de la informació, que el segon és el de la creació d'enemics, que el tercer és el de l'educació per la pau i que el quart és el desarmament. Hem parlat, per tant, d'atenció en aquesta informació, que fem ara en el segon punt. Aquest segon punt és evident que està molt relacionat a l'anterior. Estem generant constantment enemics, perquè si generem enemics, aleshores explicarem tot el que vindrà al darrere, que és una despesa militar, una indústria d'armament, tot el que vol parlar. Aquí hi ha un cas molt concret que volia posar damunt de la taula, que és el cas de la desaparició de la coneguda a l'any 1991 de la Unió Soviètica i del Tractat de Versàlia, que eren els que servien com a referent bàsic per l'OTAN i pel bloc occidental. Totes les despeses militars, totes les bombes nuclears, tot el que es volgués que tenia Occident, estava justificat per l'enemistat de la Unió Soviètica, de la mateixa manera que la Unió Soviètica, injustificada per l'enemistat amb els Estats Units. Però és clar, resulta que el món occidental, quan desapareix el Tractat de Versàlia i la Unió Soviètica, es queda orfe d'enemics, i aleshores no sap exactament què és el que ha de fer. Jo em vaig llegir bastant que comença l'OTAN, un any més tard i dos anys més tard, que seria el 92 i el 93, en què s'inclús que l'OTAN a travessar allà com podríem dir una crisi d'identitat, perquè si l'OTAN seria creat per respondre al Tractat de Varsovia o a l'Unió Soviètica, quina era la mitja de Brasil, quina era la seva raó de fer. Em vaig llegir documents que si no fossin per plorar eren per riure, perquè deien que necessitarem l'OTAN per protegir-nos de Corea del Nord, que si això està fora del territori, a més està molt lluny, sí, però per si de cas, per si de cas que, per si de cas actua el mateix dia que el que sigui, però si aquest pobre senyor fa, que no tenen una pensió, però per si de cas ho fa el mateix dia que encara, si no tenen encara no volem de la llista, va, i si tot, no, és pensar que la cosa és completament originària, que el Galassi i el de Corea del Nord i els de Síria i els del Sudan, els hi agafaria tot un atac, ens agafaria el mateix dia i encara hi afegien i a més els nens de la Inquisada, pobrets nens, que van quatre pedres, tot això l'altre. Evidentment, aquestes fotografies no s'aguantaven per enlloc, i aleshores van haver buscat, a veure si trobava algun enemic una mica més sòlid, que no pas aquests que anaven dient, i finalment els hi va sortir un de molt estudiolat, que és un professor, per això molt respectat, i encara no entenc per què, a les facultats de ciències polítiques, i sobretot als Estats Units, que és un senyor que es diu Samuel Huntington, que dirigia en aquell moment el centre d'estudis, l'Institut d'Estudis de Relacions Internacionals de la Universitat de Harvard. És un senyor molt prestigiós, i aleshores aquest senyor ja ho va dir-ho, ja tinc el nou enemic, no cal que ho vestit més. El nou enemic és l'amenaça Confucio Dio Islam. Els mateixos de l'OTAN li van dir, això del Confucio del senyor que deixi per més endavant. De moment ja en tenim prou un origen. I aleshores, sense cap títol de títol de rebent, al cap d'un any aquest senyor va obligar una altra cita, es va obligar a ser del Confucio i el va deixar directament en mans de l'Islam. Només va causar que al cap de pocs anys es produïssin els famosos atemptats de l'11 de setembre. Després es puc assegurar que no entrem res de res de res. No podien haver estat atemptats, però els atemptats hi van ser. Mentre que va haver la versió oficial, que si ja tens un col·loqui, ja en parlaria. No entrem res de la versió oficial, per tant, però de fet sí. I aleshores diuen, escolta, és evident que el Hunting tenia raó, això és la manera islàmica, fixa-hi tot. Molt bé, i a partir d'aquell moment ja ens posem al cap, perquè l'Islam Occident, són de civilitzacions, guerra entre cultures, no tenen pas coses. Però si escarbes una mica d'informació, ja que deia abans, et dones compte que aquest senyor Huntington, fins que es va jubilar, era, com deia, el director de l'Institut de Relacions Internacionals de Harvard. Però és que si segueixes escarbant l'Institut de Harvard, per tant, la Universitat de Harvard. La Universitat de Harvard és molt prestigiosa, però és privada. I totes les universitats privades nord-americanes s'alimenten de fons per les famoses fundacions privades. En el cas de l'Institut aquest de Relacions de Harvard, la fundació que els alimenta de recursos és la fundació OLIM, O-L-I-M. I si tu mires què és la fundació OLIM, després la fundació instituïda per les indústries OLIM. I si mires què són les indústries OLIM, et dones compte que són la primera indústria de municions dels Estats Units. Amb la qual cosa és evident que el senyor Huntington serà tot el prestigiós que vulgueu, però la deixació d'empleat, que sí, al nivell de la indústria de municions. De manera que a partir d'aquí, evidentment, el rei domical i es genera una creació de l'enemic que dona part. Jo encara estic escandalitzat i l'altre dia vam estar també detenint a l'aeroport de Londres, per donar una anàlisi personal, perquè amb aquesta idea dels atemptats i del terrorisme i de l'islamisme i tot allò, s'estan fent veritables barbaritats. Recordareu que el passat mes de juliol, no del 2007, sinó del 2006, a la data de Heathrow va quedar tancat durant 24 o 48 hores, dient que hi havia uns islamistes fanàtics que volien construir aquestes bombes líquides que ningú sabia exactament com anaven, que les col·locarien en un avió transatlàntic i que es col·locarien plegats.
des d'aquell dia ens fan anar tots com uns seiets amb una bosseta amb el líquid de plàstic a la mà i no sé quina cosa. Bé, resulta que vaig fer l'informe, van detenir 24 esclavistes, presumptes terroristes, els quals gairebé tots ja han estat posant en llibertat ara un any després sense cap tipus de càrrec, i s'ha demostrat, i hem dit, que això era un invent del senyor Tamiruel per augmentar el seu procés. Però, bueno, això exactament, l'altre dia estava a l'aeroport de Londres i ells a la duana em van dir que no podia entrar amb dues bosses de mà, que havia d'entrar només amb una bossa de mà, i després vinc d'un viatge de lluny i necessito dues bosses i no pot entrar. Dic, i què haig de fer? Diu, no té solució. Dic, si compro una bossa més grossa a l'aeroport i poso les dues coses dins. Diu, sí, que igual demostra les petites, i que no posen dues bosses, però si compres una més grossa i gastes 15 euros a l'aeroport, lliure, aleshores en allà et deixa passar. I doncs jo em pipat com a cara, li vaig dir, escolti, això perquè ho fan, dic, terrorisme, dic, lliure, terrorisme, res de res. Dic, sàpiga que està el terrorisme, que no s'hi vaig explicar la història del meu consell del l'any passat, que els tios van pregar, dic, és que ara ve de fora, explicar-me com va anar l'atemptat de síndrome aquí, què has pensat? I després ja estava jo com una moto, i dic, aquí l'únic terrorista és impedulat. El tio va sortir darrere meu i em volia detenir en ple aeroport de l'any. I doncs, que vaig dir, que era porra. Al final, em vaig perdre allà entre la multitud i es va acabar, però és que el nivell de estupidesa, el que arriba la gent, doncs és l'únic que fa. Ens creiem això dels amics, i quan ens creiem això dels amics, ens hem disposat de ser ben seguit en qualsevol cosa. Però bé, ara he explicat, entre cometes, una heroïcitat meva, que no està per explicar. Però ara s'explicaré una cosa en direcció contrària, perquè sempre n'hi ha una d'haver-hi una de calenta, una mica en la mateixa direcció. De fa anys, quan encara en la Santa de Tenc, vivia a Barcelona, i doncs una mica arribava a la casa una mica tard, i el carrer estava bastant fosc, arribava una mica tard, després de la matinada, que és altres, primera hora, però per mi era una mica tard. I aleshores, doncs, a l'arribar una mica tard, del carrer estava molt fort, vaig veure que en direcció contrària en el carrer avançava allò que sigui una figura que no t'agrada trobar-te en solitari pel carrer a la casa i a la casa. Bé, només amb la vista, no t'agrada una figura així. I què vaig fer? No és una senzilla mesura de prudència. Com que ell baixava, si el carrer feia una mica de baixada, jo feia una mica de pujada, i ell baixava a la mateixa direcció que jo pujava, vaig travessar el carrer, per anar a l'altra banda, i deixar així una certa capacitat de maniobra, o sense si ara ens ho volguem molt, però si no t'agrada el tema, podràs fer-te córrer, cosa inútil perquè no corre gent. Però bé, una mica es pensaven que seria això, i aleshores, doncs mira, jo vaig pensar, li ha finat espai de maniobra, tu puja i baixa, i efectivament ell baixava i el pujava, i va arribar el moment en què tot i que soc corredista, jo vaig arribar a captar, i és així que em volia fer. Perquè l'esmentat personatge que m'havia obligat a agafar al carrer era el meu fill. Era una persona que en aquell temps tenia els valins d'aquells de joventut d'anar amb el vestit i els cabells pintats i aquelles coses més, però potser el curt curt, doncs no ho havia. Amb la qual cosa, bueno, per una banda, et pots rebel·lar a l'aeroport de Londres contra qualsevol cosa i per altra banda, pots caure com un estúpid amb una por que jo sempre m'he fet una culpa enorme de dir com pots haver travessat un carrer a la teva illa per no trobar-te amb el teu propi fill. Però mira, són aquelles coses que les pors que ens generen i que són darrere ens fan caure amb aquesta situació. De manera que, encara que breument, aquest era una mica el segon punt que es volia apuntar. No ens creiem falsos enemics ni bombes que es munta el senyor Blair, ni tampoc doncs, òtems que diuen que justifiquen enemics que en realitat no existeixen, i que resulta que tens aliment és un senyor que cobra sou de la indústria de municions nord-americans. Hem d'intentar també en aquest sentit desmentir i no creure. Si pot haver-hi amenaces de debò, sens dubte, però aquestes amenaces de debò rarament tenen resposta en una militarització. Ara, a tot aquest magma, en diuen terrorisme. Però jo no crec ni un sol cas de terrorisme, ni un sol cas que s'hagi resolt mitjançant els militars. Si tu vols resoldre el terrorisme, què has de fer? Si hi ha terrorisme de vida i banda del nord, has d'agafar amb un senyor de vida, has d'agafar amb senyors que són ministres que estan sants, els poses quintets amb un castell allà es torna a l'Escòcia, el temps 9 mesos negociant, que és un temps de gestació ben adequat, i al cap de 9 mesos un dia és dia de sant, que és un dia de penitència, amb els passos mals d'acord, i a partir d'aquí es va desmuntant el terrorisme d'un costat i de l'altre d'Irlanda del Nord, que és el que es passi amb beca a algun tal terrorisme. Però és assegurir que el terrorisme no es desmunta amb militars a la porta ni s'ha desmuntat mai. Per tant, anem molt en compte, perquè si no, hauríem sempre una raó per justificar el militarisme. I la manera de desmilitaritzar la societat és desmentir aquests falsos enemics, i si durant els enemics no existeixin, dir que davant d'aquests enemics s'ha de militar d'una forma diferent. Aquest seria per mi el segon.